En el relat d'un pont de plata, al final és una situació molt verídica, molt real, perquè el que planteja és una situació en les que la crisi econòmica provoca que una parella ben jove que tenien orígens en la localitat de l'Alcúdia, un dels dos, però que vivien a la ciutat, veuen que no poden fer front a la vida que duien habitualment i que a l'Alcúdia poden trobar un refugi perquè tenen una cobertura econòmica que els pot aportar el procés de desenvolupament del quequi, que en el moment en què comença el relat, comença a gestar-se, diguem, en quant a nivells de producció econòmica importants per a beneficiar a tota la localitat. Un pont de plata parla del refugi, de dues persones que tenen que tornar al poble, una d'elles té orígens en el poble però l'altra no, i que se tenen que readaptar la seva vida. Jo vaig notar que el llibre té molt de cor, hi ha molt de cor, també hi ha molta lluita entesa des de la perspectiva del poble. Aleshores, més que una escena concreta, és una generalització d'esta parella que es té que reinventar enmig del caqui, que és una esperança, i el cor que ella sosté una mica, el caqui que sosté a l'altura del cor, que és una mica una metàfora del llibre.